Molt bé, bona tarda i benvinguts. Espereu, que ja no surt l'anunci del cine, però paguem això. Val, doncs benvinguts a la tercera, penúltima i masterclass de les sessions, que en aquest cas doncs, està dedicada a l'assignatura de l'Epoma de Roma, i que acabarem la setmana que ve amb la d'Egipte. En aquest cas doncs, ens acompanya el doctor Oriol Olesti Vila, que és professor titular aquí de la Universitat Autònoma de Barcelona i que és especialista en el món antic, dedicat especialment a l'estudi dels territoris i els paisatges antics. Es va doctorar l'any 93 amb una tesi dedicada a la romanització del territori del Maresme i des d'aleshores ha estat impartint classes i docència a la Universitat Autònoma i ha anat doncs, pujant des del Maresme cap al Pirineu, on s'ha concentrat en els darrers anys amb l'estudi dels territoris pirenaics i de l'ocupació romana en els territoris pirenaics, que és una mica la xerrada que ens presentarà avui. Us el presento i quedeu-vos amb la cara del doctor Olesti perquè ens acompanyarà en el proper curs a Arqueonet, en diversos temes que ara estàvem parlant, tant de cursos com xerrades, com també alguna sortida que ara estàvem acabant de lligar. Per tant, us deixo amb ell, agrair-li especialment també al doctor Olesti doncs, la seva presència i la seva col·laboració amb aquestes masterclasses, i res, doncs, moltes gràcies i ens veiem després. Bé, molt bé, moltes gràcies. En primer lloc, m'he quedat una mica espantat això que deu-vos amb la cara, perquè tal com estan avui en dia les coses, no saps mai si és veritat o no és veritat. Bé, bromes a part, avui els hi pensava fer una mica una xerrada, o havíem parlat una mica general, dedicada a l'estudi del territori, del paisatge, que és el tema que em dedico. El que passa que m'agafaré el micro aquest perquè... De gaire em senten bé igualment? Bé, doncs millor. Perfecte. Doncs perquè això d'estar assegut i això, doncs com que ja tinc una edat, a vegades és millor moure's cap aquí, cap allà, que és més distret. Pensava parlar una horeta i quart, no allargar-me molt, perquè jo parlo molt i m'enrotllo molt a les classes i ho faig molt pesat, i el pitjor que es pot fer en una xerrada, en una masterclass, és avorrir. Aleshores, es tracta que no ens avorrim, ni vostès ni jo, i pensava una mica, i he ordenat una mica aquesta presentació, una mica al voltant dels paisatges romans a Catalunya, una mica el model teòric, i després una mica, vaja, Catalunya, els paisatges romans en general eren, no era Catalunya. Si hi ha aquest, vol dir que no hem agafat el PowerPoint bo, ara crec que m'he equivocat. Bé, no passa res, perquè ara ho veig aquí, seguirem amb aquest, no és dramàtic, no ha canviat gaire. Bé, havia fet una última modificació del títol, perquè el títol que havíem posat era un altre, però no passa res, estic despistat. Bé, seguint, voldríem parlar una mica de, en primer lloc començaríem parlant una mica de per què estudiem el paisatge o què entenem pel paisatge o els historiadors que treballem al paisatge una mica què pretenem fer. Aleshores, la idea bàsica és que el paisatge és un document històric, és a dir, nosaltres, els arqueòlegs, excaven jaciments, doncs també els historiadors o estudiem documentació medieval o documentació escrita, tenim un document nou, un document que sempre ha existit, que ha estat el paisatge, és a dir, el territori, els recursos, les vies, tots aquells elements que configuren l'entorn de les societats humanes que són un objecte d'interès pels historiadors. Si jo els explico, els pregunto a vostès com és el segle XX, doncs podem buscar fonts, podem buscar diaris, podem buscar documents, però també podríem agafar un mapa i veure doncs, els barris, les barriades, les zones centrals, les zones perifèriques, el primer món, el tercer món, això és un paisatge, és el paisatge on vivim. El nostre objectiu és conèixer el paisatge de les societats antigues, en aquest cas la societat romana, que és el nostre objectiu, i nosaltres aquest paisatge el podem estudiar a partir d'una metodologia més o menys arqueològica que avui en dia té moltes aplicacions que les anirem veient, o moltes eines. Per exemple, utilitzem el paleoambient, les dades que ens provenen de estudis paleoambientals, cobertura forestal, contaminació, etc. Avui en dia es poden fer meravelles amb els elements paleoambientals, la pol·lució, tot això es pot estudiar. Un breu parèntesi. A la zona dels pols, en realitat no tan amunt com els pols, a la zona àrtica, s'han estudiat les bombolles d'oxigen presents en les glaceres d'època històrica i podem saber coses del clima de fa 25.000 anys, 3.000 anys o 2.000 anys. I, per exemple, d'època romana, avui en dia, sabem la pol·lució. Sabem el plom, la pol·lució en època antiga, en època romana, era equivalent a la pol·lució que va començar amb la revolució industrial a Anglaterra. És a dir, entre l'època romana i la revolució industrial, la pol·lució va descendre
i va tornar a pujar i es va equilibrar, és a dir, tenia la mateixa evolució al segle XVIII a Anglaterra que en època romana al segle I després de Crist. Tot això són tècniques que tenim avui en dia, no els atabalarem tot això, però són elements evidentment que podem fer servir. També tenim la geoarqueologia, és a dir, l'estudi dels sòls, l'estudi de tot tipus de restes que s'han dipositat i que avui en dia els geòlegs, geoarqueòlegs, poden esbrinar els tipus de formació dels territoris, les acumulacions, les inundacions, tot això avui en dia hi ha una bateria de tècniques, veritablement espectacular, on els historiadors estem una mica perduts, però que realment ens donen molta informació d'aquest paisatge. Tot i amb això, tot i aquesta tècnica, tots aquests elements científics, en realitat els paisatges no parlen per ells sols, els paisatges antics, sinó que els hem de fer parlar als historiadors. Els historiadors som els que hem d'anar a identificar els paisatges antics, veure quines estructures hi ha del paisatge antic, a vegades hi ha, ara ho veurem, les centuriacions, aquestes organitzacions ortogonals del territori, ortogonals que aquí es veuran una mica aixafades perquè ha quedat una mica comprimit el PowerPoint, però no pateixin que es veurà perfectament. I la nostra primera tasca és identificar aquests elements, identificar unes inundacions, identificar una explotació del bosc, identificar unes morfologies agràries, però fa falta algú més, hem d'interpretar. Nosaltres hem d'interpretar aquesta documentació. És com si jo els dono un mapa, vostès del segle XX, l'actual segle XXI. Bé, un mapa els dirà moltes coses del món actual, però s'haurà d'interpretar molts d'aquells elements. El mapa per ell mateix no ens parlarà. Haurem de veure doncs, això, quines relacions hi ha entre un territori i l'altre, fluxos comercials, fluxos econòmics. Bé, això és el que intentem fer a través del paisatge. Aleshores, per interpretar aquesta documentació ens calen dos elements fonamentals. Un, conèixer el context històric i social. Nosaltres no estudiem el paisatge en general, estudiem les societats que van ocupar un paisatge, que no és ben bé el mateix. Avui en dia està molt de moda l'arqueologia del paisatge, que està molt bé, però l'arqueologia del paisatge és una aproximació que a vegades sembla que tingui el paisatge com a objectiu. Nosaltres som historiadors, nosaltres el que ens interessa és veure com una societat transforma, explota, ocupa un paisatge, un territori. I en segon lloc, ens cal un element bàsic. Si només tinguéssim descripció, si només tinguéssim elements en un paisatge, seria molt difícil entendre allò que està passant. Ens cal una cosa una mica complicada d'entendre, que és la racionalitat antiga. Què vol dir la racionalitat antiga? Allò que identifiquem dels paisatges antics ens costa molt saber què és si no sabem com els antics transformaven i ocupaven el seu paisatge. Dit d'una altra manera, més evident, pel món romà, la racionalitat antiga la coneixem molt bé. Tenim els agrònoms, els autors experts en l'agricultura, tenim els juristes que ens expliquen com funcionen les formes jurídiques, la propietat de la terra, tenim, per exemple, els economistes de l'antiguitat que ens parlen de com funcionava el comerç, tots aquests, els agrimensors, que ara els veurem, que són un tipus d'especialistes sobre la gestió del territori, tota aquesta informació literària ens ajuda a entendre allò que trobarem arqueològicament, allò que trobarem en els paisatges antics. Quan no tenim aquests elements de racionalitat antiga, ens costa sovint entendre el que estem trobant. És el cas de la prehistòria. Moltes vegades tenim canvis molt importants en el paisatge en època prehistòrica, però ens costa una mica interpretar allò per què. El neolític, cremen el bosc, podem veure com s'obren noves terres, s'està creant espais cultivables. Perfecte. Però més enllà d'això, la propietat, el neolític, sabem com era la forma de propietat? Sabem com es transmetia la propietat? Tots aquests elements de la racionalitat antiga ens dificulten a vegades, per molt que estudiem el paisatge, entendre algunes coses que trobem. En època romana ho tenim una mica més fàcil perquè tenim aquests elements. Bé, com a últim punt d'aquesta introducció, si estudiem el paisatge i ens interessa el territori, és també per protegir i valoritzar aquests paisatges. El patrimoni històric no és només els jaciments arqueològics. El patrimoni històric també són les formes paisatgístiques antigues que hem conservat. S'han conservat àrees mineres, s'han conservat paisatges fòssils, rurals, són elements que no valorem, es perden totalment. Després veurem, per exemple, l'exemple d'Elx i l'Ici, que s'ha conservat com a patrimoni de la humanitat perquè és el palmeral d'Elx, el palmeral d'Elx perquè és islàmic. Però és que resulta que els islàmics es van posar sobre la centuriació romana. La centuriació romana no l'ha protegit mai ningú. No sé si saben que les palmeres d'Elx, cada una té un GPS, perquè si en tales una l'has de replantar i estan controlades. Cada una té un xip perquè si falla una palmera va la policia a veure què ha passat. Els camins romans que estan sota dels palmerals d'Elx s'han destruït tots, han fet allà uns supercentres comercials i ningú els ha valoritzat. I és una pena perquè era un exemple magnífic,
encara queda alguna cosa d'aquest paisatge. Bé, seguirem. El model de territori romà. Oblidem ara una mica Catalunya, avui parlarem de coses generals de l'imperi romà. El model de territori romà que tots coneixem és aquest model de la ciutat i el seu territori. Aquí tenim l'exemple típic d'una ciutat romana, el Cardo de Cumanus, i al voltant, fora, les viles. És el model que tenim tots al paisatge romà tradicional. Doncs la vila dels Munts, la vila de Calafell, etcètera, etcètera. Bé, aquest model no és mentida. Quan fem una classe sempre intentem criticar el model general, però també hem de valorar el que té de bo aquest model. El model de la ciutat i el territori és bàsic per entendre el funcionament del paisatge romà. Els romans tendien a fomentar la ciutat com a nucli principal d'organització territorial. Per això l'imperi romà està dividit en províncies, però cada dina de les províncies el que hi ha són entitats urbanes, que és la cèl·lula bàsica del model. Entitats urbanes vol dir el nucli urbà i el seu territori. Això com a model és així. Podríem després trobar matitzacions, però avui diguem-ne que no toca massa. Aquest model sempre serà el resultat d'un procés de conquesta. És a dir, Roma és la història d'una expansió, és la història d'un imperi. Per tant, a diferents llocs el paisatge serà una mica diferent perquè el procés de conquesta serà diferent. Hi ha llocs on s'eliminen els indígenes. El model romà és molt itàlic. Hi ha llocs on s'interactua. Els indígenes es mantenen en el territori i s'integren al món romà. Això donarà llocs a realitats diferents. També s'acabaran imposant finalment sempre aquests models de la racionalitat urbana, allò que dèiem abans, aquest model teòric. La ciutat, la propietat privada, és un element bàsic per entendre com funciona Roma, el model de la propietat romana és el que m'agrada a nosaltres, els drets locals es transformen en dret romà, és a dir, les formes com la gent es gestionava es van transformant cap a la romanització, i al final el món rural és veritat que es difon molt el model de la vila, el model d'aquests establiments rurals, que no és ni molt menys l'únic, però és el model que tots coneixem. Llavors, el procés com tot això es va implementant és una mica aquest procés que anomenem romanització. Progressivament s'incorporen aquestes novetats, donant lloc a un model nou, i el que és interessant és que aquest model nou romà el coneixem, aquest model de paisatge, el coneixem bastant bé per aquestes fonts que els he parlat abans. Historiadors, agrònoms, agrimensors, llatins, que ens l'expliquen. Bé, veurem molt ràpidament algunes fonts que no són gaire conegudes, que són els meus estimats amics, els agrimensors romans. Qui són els agrimensors romans? Són uns autors, l'imperials i baix imperials, que eren els veritables pèrits territorials de Roma, eren els gestors del territori. Eren un cos administratiu, primer van ser militars i després civils, que es dedicaven a ordenar i gestionar l'espai. Tots vostès deuen conèixer la divisió de les ciutats amb Cardo, Decumanus, etcètera, etcètera. Aquesta és la feina dels agrimensors. I els agrimensors estaven agrupats en un col·legi, en una institució, i aquesta institució van redactar tractats d'agrimensura que s'han recollit en el que anomenem el Corpus Agrimensorum Romanorum, que és una unió, la va fer Mommsen al segle XIX, unint tots aquests textos. I aquests textos, que s'han conservat sempre en els manuscrits medievals i que han arribat a nosaltres, tenen dibuixos com aquests i text. Un llatí molt complicat, un text on ens expliquen com es gestiona el territori i ens parlen de quines formes territorials tenen els territoris romans. Clar, abans d'anar a veure quins paisatges romans existeixen, ens interessa molt veure què ens diuen aquests autors perquè ens estan una mica descrivint aquest model de territori. Els he posat la vinyeta aquesta, després en veurem, perquè els manuscrits agrimensors, n'hi ha un del segle IX i n'hi ha un del segle VI, i són molt fidedignes còpies de l'antiguitat, tenen molts dibuixos on ens expliquen una mica com funcionava aquest territori. Realment és com un mapa del passat, és una vinyeta al passat que evidentment doncs, és molt útil. Bé, què ens diuen els agrimensors? Molt ràpidament, que no els vull marejar, sobretot no ens hem d'avorrir. Primer de tot, ens diuen els agrimensors que hi ha bàsicament tres tipus de territori. Un, el model ideal, perfecte, que és el model centuriat, que és el que potser a vostès els hi sona, aquest model d'ortogonal, divisió de la terra ortogonal per repartir els lots, etc. Aquest és un. Segon model, és el model que s'anomena l'ager per extremitatem, on Roma el que fa és avaluar els territoris pel seu perímetre amb un objectiu fiscal, inventariar.
I després hi ha un tercer model, que després el veurem, que es diu Lager Artificius, vol dir Lager, el territori sense mesures, que és el territori que trobem a més llocs, que és el que està organitzat en funció de les propietats privades. Aquests tres models, que ens l'explica molt bé Frontí, ens serveixen una mica per intentar després entendre com funciona aquesta entitat, aquesta ciutat, que és la cèl·lula bàsica del model romà. Bé, començarem pel que s'anomena el campo dividido, està en castellà perquè és un text que està traduït al castellà, no tenim edició en català, però vaja. El camp dividit i assignat a l'Agrep Extremitatem i a l'Arsifini. Llavors, el camp dividit i assignat és el propi de les colònies i és el que està enmarcat en aquesta retícula ortogonal que els romans creen. I la vinyeta no pot ser més explícita. Una colònia Iúlia on el Cardo i el Decumanus no només són els eixos de la ciutat, sinó que són els eixos que es projecten cap a tot el territori. Aquí tenim un riu, aquí tenim unes muntanyes, i aquí tenim les cèl·lules, que són quadrades en l'original, que són les centúries. És a dir, una divisió planificada del territori que es fa en el marc d'una operació colonial. Els romans arriben a un territori de nova conquesta, confisquen el territori, creen la seva ciutat, la seva colònia, i divideixen el territori ortogonalment pels colons. D'acord? Aquest és el model de territori ideal de Roma, perquè és el territori totalment antropitzat, totalment organitzat, totalment mesurat, que és el que els interessa als romans. Inventariar i mesurar les terres, les propietats, i a partir d'aquí distribuir, cobrar impostos, controlar, etc. Aquest és el còdex aquest del segle VI. Aquest model de l'àger del territori centuriat, en realitat, aquí el veiem molt senzillet, però sabem que la pràctica era complicat. És a dir, aquí tenen les centúries, això és un model que va fer una investigadora, Paz López, fa molts anys, on va fer una espècie del model mínim de tot el que hi hauria. Llavors, el territori centuriat és aquest, organitzat, però sempre el territori en realitat mai és totalment centuriat, sinó que sempre té formes de territori, les muntanyes, les zones arrendades, les zones amb aigües o pantanoses, aquí veuen un pantano i un riu, és a dir, no tot es podia mesurar i es podia centuriar. Però, bàsicament, aquests territoris s'organitzaven en funció del que els autors agrimensors diuen el rigor, la mesura. Estava tot quadriculat. I com es construïen aquests espais? Bueno, aquí tenim la vinyeta aquella. Vegin que les vinyetes també són complicades. Aquí tenim una ciutat, aquí veuen les quadrícules de les centuriacions, els rius, les muntanyes, però fixin-se que aquí hi ha un nucli més petit, aquí hi ha un altre nucli més petit, és a dir, la ciutat és tot, però la capital és una i hi ha altres nuclis suburbans, és a dir, que el territori romà es podia anar complicant, no sempre és aquesta... Per això els deia que aquell model inicial, una ciutat amb un territori, és relativament real, perquè hi ha, diguéssim, doncs això segurament passaria, per exemple, a Tàrraco. Tàrraco té un territori molt gran, és quasi segur que dins del territori de Tàrraco hi haurien nuclis més petits, quasi urbans, però que no arribaven a la categoria de ciutat i que farien part de la ciutat de Tàrraco. Bé, com es fa la centuriació? Bé, doncs es construeix quasi sempre a partir d'una orientació solar, no? Amb el Cardo cap al nord, el Decumanus cap a l'est, i a partir d'aquí amb la groma, que és aquest instrument que és un visor, i amb mesures, que és la pèrtica, una vara de 3 metres, doncs començarien a mesurar tot el paisatge. I el que fan és crear una quadrícula amb uns mòduls planificats que coneixem i que són la base d'aquesta organització de l'espai reticular, la centuriació. Aquí tenen un dibuix, no?, des de la ciutat, el territori... Aleshores, aquest model de la centuriació és un model espectacular perquè quan Roma intervé sobre un territori i organitza una centuriació, ho fa amb un detall veritablement i una planificació molt sorprenent, que la coneixem en bona part gràcies als agrimensors. Per exemple, cadascuna de les centúries estava numerada, de manera que cadascú sabia quina centúria estava. Es numeraven segons els eixos decumanus i segons els eixos cardine. No els diré què vol dir això, vol dir primera centúria a la dreta, més enllà del cardine, segona centúria, és a dir, una numeració des del punt central, de manera que cadascuna de les centúries estava inventariada, se sabia quin número tenia. El paisatge, el resultat de les centuriacions és això que tenen aquí. Això són fotos dels anys 40, abans de la gran transformació del paisatge europeu, on es veu, això és Zadar, això és la colònia romana, i seguint la mateixa orientació, aquí tenen les restes
dels eixos d'una centuriació de feia 2.000 anys, que als anys 40 es podia veure perfectament conservada sobre una part important del territori. Aquí tenen Salona, la colònia, i si es fixen aquí, veuen uns eixos de la centuriació, que són aquests eixos que havien traçat els agrimensors en el moment de la fundació colonial, aquestes són fundacions augustees, bueno, d'Octavi, i que el que permetien era després subdividir els lots i donar les terres als colons de la ciutat. Fixi-se, per exemple, aquí que el pendent natural d'aquest perfil ve en aquest sentit. Això són les terrasses de cultiu de l'època, dels anys 40. I, en canvi, la centuriació té un eix totalment diferent. La centuriació s'aplicava en llocs plans, però eren capaços d'adaptar-se a pendents notables amb un gran esforç. Per què feien aquest esforç d'organització? Perquè és el territori ideal, és el territori que més fàcilment poden organitzar i dividir i repartir els lots i controlar. Repeteixo, és una part dels territoris romans, n'hi ha altres. Bé, l'estudi de les centuriacions des de fa molts anys s'ha dut a terme i el millor territori per estudiar-ho és, sens dubte, Itàlia. És el lloc privilegiat on aquestes centuriacions, justament perquè una part molt important dels colons eren italians, doncs, evidentment, es volien quedar a Itàlia. Aquí tenim la zona del Vèneto, on tenim tot un seguit de centuriacions amb diferents mòduls, quasi sempre organitzats en funció de les vies romanes. Després parlarem una mica de les vies. Primer és la via i després l'organització del territori. La via sempre és el primer moment de conquesta, és l'element més important de la petjada romana sobre un territori. Podríem dir vies, fundacions de ciutat, organització del territori. Són aquestes tres fases que sempre utilitzen. I fixa't-se que hi ha centuriacions amb una orientació que toquen a una altra centuriació, que toquen a una altra centuriació. Realment hi ha territoris que la centuriació es troba per tot arreu. És una mica això el que ha fet pensar que les centuriacions eren el model més ampli de territori romà, cosa que no és veritat, perquè és un model molt costós i un model d'una gran inversió. Però és veritat que existeix i realment són molt espectaculars. Tenim fins i tot de les centuriacions documents epigràfics. Això que tenen aquí és la numeració aquella que vèiem abans, els números aquests, és el número d'una centúria de la zona del Vèneto on els arqueòlegs van trobar la fita que marcava cadascuna d'aquestes centúries. Cadascuna d'aquestes centúries estava marcada per una fita que t'indicava quina fita estaves. I bueno, tenim la sort, d'haver-ne conservat unes quantes. Sempre són interessants, però a més ens dona sempre la indicació, qui la va fer, etcètera, etcètera. Això és Síria. Jo vaig treballar fa uns quants anys a Síria, el 2011, ningú pot tornar des d'aquell moment, malauradament, evidentment no només pel tema patrimonial, i aquí el que tenen són els eixos d'una centuriació, amb els eixos verticals, fixin-se, perfectament es veu les centúries, d'aquí a aquí hi ha 710 metres, d'aquí a aquí 710, d'aquí a aquí 710, hi ha la mètrica que ens permet identificar aquesta organització territorial, que és el que els agrimensors expliquen que ens fan, però entre aquesta foto i aquesta foto, són fotos aèries soviètiques, jo les he enganxat, però en realitat hi ha quasi 25 quilòmetres de diferència. És a dir, d'aquí a aquí hi ha 25 quilòmetres que aquests eixos segueixen rectes, perfectes, l'orientació, la mètrica, i és una demostració de la força i la tècnica dels agrimensors realment construint els espais agrícoles, construint els camps, perquè el que està fent aquesta gent és construint els camps. I aquesta és la centuriació de Homs, Emesa, ciutat natal d'Elio Gàbal, i segurament tot això és segurament contemporani en aquest moment, quan Emesa té una gran potència econòmica lligada a la presència de l'emperador i a la família imperial. Aquí tenen alguns paisatges siris, fòssils. Quan parlem d'un paisatge fòssil, que els dic que s'han de protegir, clar, a Catalunya, això ja, pensin, una fundació romana, època tardoromana, època medieval, època moderna, totes les societats han anat reaprofitant aquest territori. Aquí, a la zona de Homs, tenim la sort que aquestes estructures ortogonals doncs, són murets de pedra seca, protegeixen molt bé del vent, hi ha una, encara que es veu molt sec perquè és una zona basàltica, es pot plantar, sobretot forratges, i això permet que 2.000 anys després puguem passejar per aquests camps i sabem segurament, seguim segur, que estem passejant per un camp d'època romana. Perquè vegin que això de les centuriacions que ens apareix a les fonts i sobre el paisatge no ens inventem els especialistes, això que tenen aquí són un fragment epigràfic dels cadastres d'Orange, aquí al sud de França.
Aquí el que hi ha és un dibuix de les Centúries, que era un monument impressionant d'uns 9 per 11 metres, que s'ha calculat, d'una centuriació inscrita en pedra, un monument, on hi havia totes les centúries amb la seva numeració, no us vull avorrir, aquí es veu un riu, aquí es veu unes vies, era un mapa amb la centuriació que existia, i veuen que hi ha tot de lletretes. Bé, les lletretes que s'han pogut interpretar, aquí ens indiquen les terres que es llogaven, quines terres hi havia, quan es pagava, qui tenia el lloguer. Això és un registre, això és el... Com es diu ara? No me'n recordo com es diu la part a l'ordinador, aquest supercomputador d'Hisenda que tenia un nom, li van posar un nom. Pues això és el supercomputador d'Hisenda que té totes les dades dels colons d'Orange que estaven aquí dins i dels que arrendaven les terres d'Orange. I aquí diu, aquesta parcel·la, tantes llogueres, les llogueres és la superfície calculat en mesures romanes, tantes llogueres de vinya, tantes llogues d'olivera, aquesta està llogada als indígenes, aquesta està llogada, és un registre espectacular, que clar, és una documentació que Roma tenia, que Roma tenia un inventari d'això, i cada colònia, cada ciutat tenia aquest inventari, i aquí vam tenir la sort que el vam posar epigràficament com un monument, i hem tingut la sort de conservar-ho. Totes les centuriacions tenien aquesta informació, i la centuriació no és una moda dels agrimensors romans, un element interessant per organitzar, sinó que també té un element fiscal, tributari, per després controlar els territoris. Aquí tenen un altre fragment d'un altre cadastre d'Orange, és una altra centuriació, no tan bonic, però el mateix, a dintre tota la informació, les numeracions, els lloguers, etc. I ara ja ens movem al cas d'Ilici, d'Elx, perquè vegin un exemple més proper a casa nostra. La centuriació d'Elx és el millor cadastre conservat a la península Ibèrica. I no és que els hi digui jo, això és una foto dels anys 80, aquí tenen els eixos, això és una centúria, això és una centúria, són quadrades, jo els dic que la màquina ens enganya una mica, però són quadrades, però es veu perfectament ortogonal, 710 metres, 710 metres, 710 metres, 700... això són 20 actus, nosaltres ho calculem en metres, però els romans és la mesura de l'actus, que és la mesura de superfície romana, dos actus quadrats és la llúguera, bueno, és una mètrica que la coneixem i que per tant ens permet anar sobre el paisatge i allò que ens diuen les fonts, trobar-ho i identificar-ho. Això és el palmeral d'Elx. Elx està aquí dalt i tot aquí està ple de palmeres i aquesta foto és de l'any 80-81. Si ara se n'anessin al Google Earth, per aquí han fet un superperifèric, aquí han fet un polígono, bueno, allò que dèiem del paisatge. I d'aquest cadastre d'Elx vam tenir una sort espectacular perquè a final, quasi l'any 2000, a l'excavació del fòrum de l'Alcúdia d'Elx, que és la colònia, que es troba aquí dalt, a l'excavació del fòrum va sortir una placa. Una placa de bronze, aquí amb un retallada amb una manera ortogonal, a l'interior del qual apareixen els 11 colons que se'ls va donar la terra en aquesta centuriació. 11 de tots els que se'ls va donar, només hem conservat aquest fragment. És una cosa única en tot l'imperi, no tenim cap document en tot l'imperi romà que tinguem la colònia, la centuriació conservada i un document que se'ns parli directament dels colons com ho tenim aquí. És una sort que hem tingut. Normalment sempre els historiadors i els arqueòlegs ens guiem per aquests exemples bons per entendre'ls no tan bons. I bueno, no els vull avorrir amb llatí, amb termes filològics, però és molt fàcil, diu, Sici Iugera donen una terra dessecada, 130 llúgueres, o sigui, 130 llúgueres dessecades i els accessos. Aquí ens diuen que estan amb dues centúries i ens diu que donen 6,5 i 6,5 a 10 homes. Ja veig que s'atabalaran, no passa res. Donen 10 llúgueres de terra, 6,5 i 6,5, 13 llúgueres de terra amb dues parceletes de 6,5 i 6,5 per 10 homes i hi ha un total de 130 més els accessos. I després venen els 10 homes que els tenim aquí. Aquest és d'Icosi, això és al nord d'Àfrica, aquest és de Preneste, aquest és de Vibo Valentia, aquest és de Màlaca, aquest és Baleàric. Ens venen els 10 colons, que són 10 militars, és una decúria, 10 militars que van rebre aquesta terra, i se'ls dona a cadascun d'ells 13 llogueres de terra. Això ho hem modelitzat fent un càlcul de com podia funcionar això, i tenim que és un model molt ben planificat perquè donen cada dues centúries donen terra per 30 persones, 30 colons, o sigui, 10 colons, 10 colons i 10 colons. I nosaltres tenim aquesta gent. Per això aquesta gent se'ns diu al document que tenen 6,5 i 6,5, perquè tenen la seva finca de 13 llogueres partida entre dos. El que és molt interessant del document, i no els vull atabalar, és que hi ha alguna altra menció a terra que sobra,
és igual, ara els hi deixem aquí, superés lliure 11, ens diu que sobra terra, que en realitat la terra que sobra són tots els elements interparcel·laris entre les finques. És a dir, que aquest document és un document de registre que calcula pràcticament fins al mil·límetre tota la superfície de terra que hi ha. I per què fa això aquest document? Doncs perquè els cadastres estan fets per continuar en el temps i perquè els propietaris no puguin defraudar terres. Perquè jo els hi pregunto, què farien vostès si fossin propietaris d'aquesta parcel·la d'aquí i aquesta d'aquí sota? Què farien amb el camí? El camí fa uns 4 metres i mig d'ample. Si fos seu, banda i banda, què farien? El que han fet tots els pagesos tota la vida, que és anar avançant, avanço per dalt, avanço per baix, avanço per dalt. Què passa? D'aquí als primers 10 anys, res, però ja al cap de 100 anys. Aquests eixos, aquests camins cadastrals que són necessaris perquè la centuriació funcioni, els ocuparien els propietaris. Per tant, aquest document de bronze ens diu, compte, que això és vostre, però això no. Ni aquests interparcel·laris tampoc. Si tu compres del costat, el que hi ha al mig, que es diuen successiva, això no és vostre. I tu diràs, home, és molt poca terra això, perquè no vindrà d'aquí. Clar, però i si un ho compra tot? Ah, ja són 11 llogueres, que és el que ens diu el document. Hi ha una anècdota molt bona de Vespasià, que Vespasià, quan va arribar després de Neró a Roma, es va trobar la caixa de l'estat buida. Neró s'ho havia gastat tot, bueno, ja ho saben vostès que Neró s'ho va cremar tot. Doncs bé, Vespasià, quan no té recursos, decideix vendre les successiva públiques. És a dir, la successiva que hi havia en colònies, territoris que pertanyien a l'estat de Roma, els va agafar, els va reparcel·lar i els va vendre. Per tant, aquestes terres, sí, no són d'aquests propietaris. Vol dir que en un moment donat Vespasià podia haver anat i dir, bueno, jo això ho confisco, m'ho quedo, segurament ho reparcel·larien, és a dir, a un d'aquests donarien un trosset aquí i a l'altre la vendrien tota, i és un element que a Roma és molt important, les successives, perquè poques successives a molts llocs són molta terra. I és molt interessant també perquè Vespasià amb això va fer molts calés. Saben que l'altra manera com va fer calés Vespasià va ser posant un impost sobre els recollidors d'orines de les ciutats. Que la gent que recollia l'orina dels carrers ho feia gratuïtament i Vespasià els va fer pagar, perquè van dir, us emporteu un producte, us fem pagar. I la gent se li va queixar i és allò tan famós que va agafar les monedes de l'impost del primer pagament i van dir, no fan mala olor les monedes, O sigui que, doncs les successives igual. Eren poqueta cosa, però sumat és molt. Bueno, aquí és una mica el model perquè vegin, cadascun dels colons tindrien una banda i l'altra banda, d'aquest model de centuriació. Ai, que anem endavant. Bé, si anem sobre el territori, ara hem vist el bronze, però si anem al territori és molt interessant perquè tenim tota una sèrie d'elements en el paisatge d'Elx organitzats ortogonalment, que és el que els ensenya abans la foto. Si sobreposem la malla teòrica d'una centuriació, la mínima que ens surt en el document, perquè s'esmenten 3 decumanos, 3 cardine i 4 decumanos, si féssim el model de tot això, ens surten 60 centúries, que és el que ens diu el bronze. Si es fixen, les 60 centúries coincideixen bastant bé amb la zona on tenim elements ortogonals. És a dir, que la centuriació d'Elx tenia 60 centúries i si ho multipliquem pel nombre de gent que ens surt al cadastre, el document en bronze, sortirien 900. És a dir, que la colònia d'Elx va ser una colònia de 900 soldats romans que es van col·locar sobre la ciutat indígena. La ciutat és més gran de 900. Els ibèrics van seguir vivint a Elx. I això és un exemple de com funciona Roma. Roma, una ciutat que segurament ha sigut pompeiana, ha sigut anticesariana, Octavi la castiga, li col·loquen 900 veterans que ocupen una part de les terres i els ciutadans perden una part, però evidentment el territori d'Elx és molt més gran. És a dir, una colònia no sempre elimina tota la gent anterior, sinó que es pot veure una mica aquesta continuïtat. Ara, l'exemple és notable. També ha sigut molt interessant en el cas d'Elx veure com això que tenen aquí és l'eix cadastral principal, que és un camí que es conserva, és un camí important avui en dia, i al voltant, amb unes excavacions que es van fer ara fa poc, ha sortit tota la necròpolis. És a dir, que tot aquest eix cadastral, que aquest eix només el veiem en el mapa, les excavacions ens l'han trobat. Aquí tenim el paviment romà d'aquest eix i aquí on tenen el clau, fins aquí són els sediments antics i d'aquí cap a dalt són els sediments moderns. És a dir, el paisatge està, a vegades el paisatge antic, molt per sota del que és el nostre nivell de circulació. El que passa és que, com que els camins s'han fet servir igual, doncs per això han perdurat els camins. És el que diem la fossilització dels elements antics.
els agrimensors tenen molt d'èxit, eh? Que sàpiguen que avui en dia hi ha grups de recreació que estan fent servir la groma, que estan fent servir la pèrtica, tots aquests elements de mesura, i s'està fent una mica de tasca per veure això com funcionava. I déu-n'hi-do, eh? És complicadet, eh? No és tan senzill. Fixin-se si han vist abans a Síria aquells eixos rectes perfectes al llarg de 40 quilòmetres. Bueno, tenia una tècnica, és una tècnica notable que els agrimensors romans controlaven perfectament. Podien saltar objectes, eh? Mitjançant projeccions i una mínima triangulació podien saltar obstacles, eh? Perquè com passava en una orientació d'una banda a una gran centuriació que passava un riu a l'altra banda. Pues, la baratio, eh? Tots sistemes de, amb els visors i la mesura. Bé, hem acabat el primer model, que és el model de la centuriació, el territori ideal. Anem ara pel segon. El segon és el que anomenem lager per extremitatem. Tenim aquí el text, no, bueno, és objecte de medició externa el campo cuya extensión se encuentra assignada en bloque en una ciudad, como en Lusitania los salmantinos, en Hispania Centenaria los palentinos, y en muchas provincias donde el suelo tributario se deslindó globalmente para las poblaciones. Aquí está el text en llatí. Aquest text, per sort nostra, ve acompanyat en els agrimensors d'una vinyeta, que és aquesta, i també aquesta. Fixeu-vos que aquí diu ager per extremitat en comprensus, aquí triangular, i aquí també ens apareix com un dibuix irregular amb tot de formes geomètriques. Això ens ho diuen els agrimensors. Els agrimensors ens diuen, els explico el model perquè tampoc cal entrar en els detalls, els agrimensors els interessa inventariar tot allò que Roma està conquerint, tot allò que Roma està dominant. Quan arriben a una comunitat indígena que més o menys Roma l'ha integrat, l'ha, diguéssim, sotmès, Roma té un interès en cobrar els impostos, però no sempre té interès en fer una colònia, fer una centuriació com fet abans, sinó que moltes vegades Roma es limita a cobrar uns impostos a aquelles comunitats. Per tant, el que fa és respectar el seu nucli, respectar el seu territori, a vegades té confiscar una part de la terra, però una part queda, i aquest territori simplement el que ha de fer és pagar impostos a Roma. I quins impostos paga Roma? Paga impostos en funció de la superfície i la riquesa que tenen. Què fan els agrimensors? Mesuren la superfície, mesuren el perímetre. Això és l'ager per extremitatem. És a dir, l'únic que li interessa a Roma és saber quin perímetre té aquesta ciutat, aquesta comunitat indígena. I per fer-ho fan figures geomètriques que els hi permetin calcular la superfície. Per tant, ens hauríem d'imaginar com aquests geòmetres que feien els mapes al segle XVIII i al segle XIX que anaven mesurant d'un punt a l'altre el perímetre d'una comunitat, de manera que després, a través de figures geomètriques, podien, el que ells diuen, reduir a l'esquadra. Un perímetre és irregular, nosaltres hem de reduir a figures geomètriques que podem avaluar. Per tant, el que hem de fer és mesurar aquest perímetre. Com es mesura aquest perímetre? Bé, els agrimensors sabran sobre el terreny i van mesurant de punt a punt el perímetre de la comunitat indígena. És el que ens diu aquest document. Ens diu Higini, ens explica com és l'ager per extremitatem, i ens diu, doncs el perímetre anirà del coll que diuen Ile, és a dir, el que nosaltres diríem tal, al riu tal, i pel riu tal fins a la via tal, i per la via tal fins a la petita muntanya tal. És a dir, ens fa un model d'una delimitació d'un espai que no sé si mai vostès han llegit una delimitació, per exemple, d'un terme d'una parròquia o d'un terme d'un municipi. Són exactament iguals. Els termes d'una parròquia, si agafen un manuscrit del segle XI, diran la parròquia de Sant Joan, podríem fer aquest dels Roures, aquest poble dels Roures que es va inventar la Guàrdia Civil, no me'n recordo, eh? Podríem dir Sant Miquel dels Roures. Doncs Sant Miquel dels Roures, el perímetre, la parròquia diu de la vinya de tal va al coll que anomenem tal, del coll que anomenem tal passa al riu que anomenem qual, del riu que anomenem qual al camí ral en el punt que es diu tal. D'acord? Pues això és el que ens diuen els agrimensors. Això ho van inventar els romans fa 2.000 anys. I això que és un model teòric, això Higini ens diu, els agrimensors treballem amb aquests documents, però no té cap nom, és el model. Tenim models conservats. Això és un bronze que es va trobar a la zona de Zamora. Fixeu-vos que es diu, diu sinistro versus limite, ipso colem, rectum dextra clivo, clivo és la pujada, a la via cariense, està fragmentat, ens està donant una delimitació. I d'aquests documents en tenim uns quants en bronze. Són delimitacions del territori que hem tingut la sort de conservar i que són l'àger per extremitat. És a dir, Roma tenia un inventari
dels termes municipals, per entendre's, de totes aquestes comunitats indígenes. I era la manera d'inventariar. Per què els mesuraven? Perquè en funció de la mesura que tingués la ciutat, es col·locaven uns impostos o uns altres. Un terme gran, unes terres riques, pagaven molts més impostos que un terme municipal petit i unes terres, per exemple, àrides. I en funció d'això pagaven els impostos. Aquí tenim. Com estaven mesurats aquests límits? Amb fites. Tenim fites. Terminus augustus, terminus augustales. En realitat diu terminus augustales, això està trobat a la muntanya. Aquest tan xulo, terminus augustales, això és Montornès del Vallès. Això es va trobar fa 15 anys dins una fàbrica, que l'havien mogut quan van fer la fàbrica, i en el costat apareix el nom d'una comunitat i en l'altre hauria d'aparèixer l'altre. El problema és que en aquest costat només apareixen Ensium i no sabem si és Barcinonensium, Iluronensium, Betulonensium, només tenim el final de la inscripció. Però això era una fita de delimitació. Això estava, per entendre'ns, aquí. Tots aquests límits anaven marcats amb fites, de les quals n'hem conservat algunes, i mira, tenim una aquí molt xula i aquestes són més senzilletes. Algunes molt complicades. Això és una fita de Cantàbria, que és una fita d'aquesta delimitació. Veuen que hi ha aquí uns números molt estranys, llúgueres, aquí es veu lluc, i tot de números, semis, i aquí KHL. Això ens diuen els agrimensors que són fites on hi havia la numeració de fita a fita. Per tant, algunes no eren només el límit, sinó que hi havia la numeració d'una en l'altra. Això vol dir que hi havia una mètrica, es calculava, anaven els agrimensors a mesurar tots aquests espais. I hem tingut la sort a Catalunya, passo molt ràpid, un manuscrit medieval de Ripoll conservat que fa molt poc s'ha publicat, l'hem publicat nosaltres allà els companys del departament, que hi ha una descripció de Catalunya, aquí tenen Narbona, Impúries, Gerunda, Barquinona, Gades. Aquest manuscrit, que és un manuscrit del segle IX, té un exemple d'Ager per extremitatem. No els avorriré, simplement els dic que parlen de la delimitació de la província cartaginesa, ens parlen d'una gran arca que feia de trifini, feia de límit entre les tres províncies, per això estava aquí, ens diu, això és el text, diu, la cartaginense llega hasta el territorio de los turmogos, etc. Después sigue hasta una arca principal que está en los términos de Salamanca, cerca de la cual pasa el río Alduero. Allí se encuentra esta arca, construida por sus cuatro costados, que indica su derecha Lusitania, la Bética, la Gàlia i la cartaginense al costat. És això, ens diu, la Lusitania i més enllà la Bética, la Galícia superior i la cartaginesa, és aquest punt. I després, el document ens diu que des d'aquesta arca, des d'ahí, avancen términos que tienen piedras esculpidas cada 60 pasos, los cuales llegan hasta un cúmulo de piedras. De ahí, cada 30 pasos, hasta una piedra esculpida con el nombre del corriente esperador y del señorial senado, que no constituye una arca, sinó un trifinio. És a dir, ens està dient que aquesta província estava delimitada cada 60 i 30 passos per una sèrie de fites que ens està explicant el territori. És un exemple d'aquests d'Ager per extremitatum, en aquest cas el territori provincial. Home, això t'està parlant d'un control de l'espai en època romana realment sorprenent, que realment no ens esperàvem. Segurament no tot es devia fer amb inscripcions, perquè si no hauríem d'haver conservat centenars, i d'aquestes inscripcions territorials tampoc en tenim tantes. Però bé, és un element que en tenim. Bé, i finalment, ja per acabar aquesta part teòrica, l'Ager Arcifinius és la terra on Roma no mesura. És a dir, són territoris on Roma ja no mesura, sinó que estan organitzats per les propietats. El text ens diu, la tercera, el arcifinio, que no està sujeta a medició alguna. Arcifinius vol dir això, sense medides. Campo arcifinio és el que no està sujeto a medició. Se deslinda, es mesura, segons su uso antiguo, por ríos, fosas, montes, caminos, setos, o cualquier lugar que pugui tenir anteriormente su poseedor, la propietat. És a dir, l'Ager Arcifinius és on l'agrimensor no ha mesurat, no ha medit, sinó que hi ha propietats o hi ha elements naturals. I el dibuixet que ens posen els agrimensors, ens posen el nom del propietari, Fundus Temasianus, Fundus de Priscila, Fundus Caricianus. És a dir, la terra està organitzada pel nom dels primers propietaris que van tenir al lloc. Aleshores, Ager Arcifinius, arqueològicament, les propietats com les podem identificar? Com podem identificar una propietat antiga? Vostès em diran, impossible. Bé, jo els diré, quasi que és veritat, és quasi impossible. Però no és impossible del tot, perquè els romans i els agrimensors ens expliquen com es delimitaven les finques entre els propietaris. I en el Maresme, ja fa 20 anys, ja tenim una edat, vam tenir la sort de trobar
això amb unes excavacions d'urgència, ho van fer uns companys, Àtics és una empresa coneguda que segueixen treballant arqueològicament, els companys d'Àtics van trobar al llarg de tots aquests elements una fossa reomplerta amb tot de caps d'àmfora plantats a l'inrevés que marcaven un element i no sabien el que era. Això ens ho expliquen els agrimensors. És un text de Siculus Flaccus, que no els he posat per no avorrir. Siculus Flaccus ens diu, en algunes províncies, com la Gàlia i Hispània, els límits de propietat estaven marcats per caps d'àmfora enterrats sota terra, plantats a l'inrevés. I dius, i per què ho feien això? Ens ho explica l'agrimensor. A més, aquí es veu perfectament. Això està una mica retès per la màquina, però això clarament feia un pendent. Què és aquest límit? El propietari d'aquesta terra té por que el propietari de sota, què li farà? Com que fa pendent, li va menjant. Vostès pensin al Maresme, això és sa olor, eh? Es va rascant la terra de sota i se li va guanyant la finca del de dalt. Jo estic a baix, vaig rascant al marge, com que sa olor em va caient, jo guanyo i ell perd. Què fa aquest propietari? Se'n va a buscar un agrimensor. Ho simplifiquem una mica, però per entendre'ns. I li diu, no, tu marca'm el límit. L'agrimensor fa un límit oficial, fa una fossa, planta els caps d'àmfora i si aquest bon home se li va menjant, arribarà un moment que sortirà el límit. I això són les controvèrsies. Aleshores, aquest propietari denunciarà el d'aquest, vindrà l'agrimensor, un pèrit, li dirà, escolta'm, que aquí surt el límit oficial fet per un company meu. No pots anar més cap aquí perquè això és la meva terra. D'aquests límits tenim 4 o 5. A la península ibèrica tenim un parell, en tenim 3 o 4 a França. Però és clar, trobar això és molt difícil, eh? Això és uns arqueòlegs que afinin molt i que vigilin molt, perquè això passa a la pala mecànica i, bueno, evidentment, no es troba res. Què tenim de les finques, a part de les viles, els jaciments i alguna vegada això? Doncs, a vegades ens ha quedat els noms dels propietaris. Un exemple. Potser algú de vostès és de Cornellà. Cornellà Corneliano. És el nom d'un Cornelius. Potser algú de vostès és de Lliçà. Lliçà és Liciano. Surt a la documentació medieval, és un Licinius. Potser alguns de vostès és de Polinyà. Polinyà és Paulinianus, és un Paulinus, és un nom romà. Tots aquests noms que estan a la toponímia catalana i que apareixen a la documentació medieval són herències del nom del propietari romà d'aquell terreny. I la pregunta és, i com és que s'ha conservat el nom del propietari romà d'aquell terreny? Doncs miri, ara ja ho saben, és per la guerra Artifinius. Perquè la manera com Roma controlava la terra on no estava mesurat era pels noms dels propietaris. I com ho feien? El que s'anomenava, això ja veuen que és una vinyeta, diu agria signati per professiones. La professió és la declaració de béns, és la declaració de propietats, és el cadastre, és el cens, d'acord? I què és el cens? Això m'ho salto. Bé, qualsevol propietat a Roma rebia el nom del primer propietari. Si jo em dic Valerius, quan em donin la terra com un color o que rebi la terra en el marc d'una nova organització, la meva terra es dirà Fundus Valerianus. D'un altre serà Fundus, jo què sé, Mauricius o Fundus, d'acord? Aquest nom a Roma és el que es registra en el cens cadastral, com aquells que veiem de la centuriació, però aquests amb una placa de bronze. I aquest nom ja no es canvia mai. Si jo moro o jo venc la terra, la meva finca se seguirà anomenant Fundus Valerianus, encara que el que la posseixi es digui Licinius. Clar, perquè si canviéssim els noms cada vegada que es mor algú o la compra o la ven, els romans haurien d'estar contínuament corregint el cens. Per tant, els romans el que fan és no permetre que ningú canvi el nom d'una finca. I en el cens, això és el digest, que és el corpus legislatiu romà, ens diu com cada propietari està obligat a declarar al cens les seves propietats, el nom que tenen, el nom del fundus, que és el nom del primer propietari, el nom de la ciutat, el districte, els dos veïns més propers i els cultius que produeix. És a dir, en el cens romà havies de dir qui eren els teus veïns, què produïes, a quina ciutat i com et deies. Amb aquestes dades, Roma en tenia prou per controlar les finques de cadascú. I encara que un es casés, heredés, es vengués, el cens quedava perfectament lligat. Hem tingut la sort que hem conservat algun cens romà, que això és Itàlia, on hi ha un personatge, aquest es diu, no ho veig gaire bé, Antoninus Priscus, que professa, declara que té el fundum Viricianum, el fundum Mitenianum, el fundum Calidianum i el fundum Licinianum. I a dintre de cada cens, diu el que té, tantes
rendes de vinya, tantes rendes de cereal, tantes... És el cens, està explicant el cens. Això ho hem conservat perquè és una cosa que no em lio més, però és perquè és uns préstecs que fa l'estat romà a canvi de les propietats que tenen els propietaris. I els propietaris es registren i per això tenim el seu cens. D'acord? De manera que aquí, com vostès veuen, hi ha noms de propietari diferent. Però aquests noms de finques, quan aquest bon home mori o ho vengui, aquests noms no quedaran. Per tant, el cens no canviarà. El que canviarà és el nom de cadascun dels posseïdors. D'acord? Aquest territori, com el podem identificar històricament? Com ho podem saber si hem perdut la placa i no trobem les àmfores? Pels noms. Quan són els noms? A la zona, això és la zona de Velella, a prop del nord d'Itàlia, aquests noms que apareixen aquí s'han conservat a la toponímia medieval. Velella està per aquí, aquí es veu Velellus, Salutius, Valerius, Florius, Medutius, Castellus. Aquests noms són els noms que han quedat en època medieval dels antics propietaris alimperials i tardoromans, perquè les finques no han canviat fins al Baix Imperi. Aquesta distribució de les finques, a Catalunya també la tenim conservada en els topònims. Campanyà, això és Sant Cugat, Porcià, això és Montcada, Porcià s'ha perdut, però sabem on és, Montcada, Nymphiano, això és Llafià, el Llafià de Badalona és el Nymphiano, és l'evolució fonètica Llafià de Nymphiano, Quinsà, allà, Titiana, Tiziana, hi ha Tiana al Maresme, tots aquests noms, Gavano, Castelldefels, Castrum Fèlix, Araprunyà, Gavà, Erapruniano, Vallirana, Cervelló, Pallejà, tots aquests noms estan fets a partir dels noms dels primers propietaris d'aquestes terres. Aleshores, és divertit perquè nosaltres, amb un estudi que vam fer fa algun temps, ens vam dedicar a buscar aquests noms si realment els trobàvem a Bàrquino i en el territori. I, per exemple, aquí tenim un Lliçà, Liciano, i un Polinià, Pauliniano. Aquí tenim una inscripció a Barcelona d'un Lici Licini II, que és un personatge molt ric de Barcelona que té 22 pedestals, que un amic seu, fixin com es diuen, Paulus Paulinus. Si anem aquí, Pauliniano, un Paulus, i el Lliçà al costat. Però és que, a més, a Paulinià, Paulinus, hem trobat una tègula on hi ha un Pauli, exfundo Pauli. Veuen aquí? És a dir, que sobre Polinià, el terme actual de Polinià, hi havia un Paulus fent teules, que és aquest personatge, que és segurament l'originari d'aquest fundus paulinianus. El sufix aquest anus és el que dona el nom de propietat sobre el nom, Valeri Valeriano, Paulus Paulinianus o Paulinus. Fixa que aquest es diu Paulinus, el seu nom és el cognomen, Paulinus Paulinianus. El Polinyà. I això ens permet una mica veure com era aquest món de les propietats. És molt interessant, que no us vull avorrir, perquè de tots aquests que en tenim uns 20 i pico, bueno, ja, més, el Maresme més, quasi un 70% els trobem a l'epigrafia de Bàrquino. Què vol dir això? Molt evident. Els rics de Bàrquino vivien a Bàrquino i tenien les seves parcel·les, les seves finques, al territori al voltant. El Vallès, el Maresme i el Baix Llobregat. Bueno, ja ho podíem suposar, però una mica aquests estudis ens ajuda a veure com realment això es concretava. Bé, això ja els dic que es pot complicar. Per exemple, aquí tenim un cadastre de Verona, un bronze, on hi ha la centuriació, això vostès ja ho saben, la numeració, els propietaris, però dintre del mateix bronze tenim una zona que és un fundador, bronze que es va trobar l'any 2005, com en els manuscrits agrimensors que els he ensenyat abans, apareix com dins de la centuriació hi havia gent que conservava les seves finques. És a dir, antics propietaris que quan es va fer la colònia amb ells no els hi van tocar. Hi ha gent que encara que canviïn les coses, ells el seu no ho perden. Pues és aquest bon home i aquest bon home. Algun contacte tindria ben amunt que els hi va permetre salvar la seva finca. Bé, i passem ja al ratet que ens queda, les dades arqueològiques. Molt ràpidament, que ja portem uns 50 minuts per no atabalar. Hem vist el model, hem vist una mica com podem contrastar el model, què trobem normalment excavant, què trobem a nivell paisatgístic, a part de les centuriacions. Bé, primer estructures rurals i també tenim les dades paleambientals. Estructures rurals. Avui en dia l'arqueologia ha variat molt i s'estan fent en aquests grans treballs d'infraestructures decapatges del territori i s'estan veient estructures. Això que tenen aquí és un veritable parcel·lari fenici.
No és ben bé ortogonal, com el Roma, és un model fenici, amb mesures fenícies, que ha permès veure les fosses de plantació de vinya, els canals, les diferents vinyes. És un paisatge ortogonal fenici, que desconeixia. Clar, què ens passa amb els fenicis? No tenim els agrimensors, no tenim les fonts literàries. Per això costa molt interpretar això. A veure, ja es veu, és un personatge ortogonal. Ens encantaria saber com organitzaven els fenicis els seus territoris, i així podríem entendre millor això. És allò que els deia abans de la racionalitat. És aquí, aquí tenen. De diferents fases, diferents models. És a dir, que els fenicis, al segle V i IV, feien servir un tipus d'organització i al 4-3 un altre model. És a dir, és un paisatge fòssil perfectament conservat. Romans. Això són paisatges de vinya romanes. Fixin-se, perfectament alineat, organitzat en base del peu romà, que és la base de l'actus, de cadascun a cadascun perfectament mesurat. És a dir, és un camp de vinya del sud de França on cada vinya estava plantada científicament una al costat de l'altra, respectant unes distàncies. I no només això, sinó que quan s'ha excavat s'han vist que hi havia el forat el que en castellà es diu el Rodrigón, per aguantar la vinya el primer temps, hi havia els forats de les arrels i es podia veure perfectament com organitzaven i com es plantaven els ceps. Es podia veure, això és una terrassa, no sé si surt més endavant, no, és igual. Es podia veure, me l'he saltat, com estaven organitzats uns ceps als altres, després ho veurem, és més endavant. Les connexions, perquè ens diuen els agrònoms, no els agrimensors sinó els agrònoms, que quan un cep anava molt bé, els hi feien un empel que connectava una fossa de vinya amb una altra, perquè aquella planta era molt productiva perquè creixés cap a un altre lloc. Això s'ha localitzat això arqueològicament. A Catalunya, més pobret. Tenim aquí una terrassa del Maresme, de la zona de Cabrera, una terrassa de cultiu del segle II, molt interessant perquè és una terrassa que va lligat a la introducció de la vinya, bueno, introducció, al gran creixement de la vinya, i al costat d'aquesta terrassa àmfores de rebuig d'un forn de productor d'àmfores vinícoles. És a dir, que es veu clarament com en el paisatge, a la vegada que es fa el vi, es fan noves terrasses per fer nous camps per produir vinya. Això és a la zona de Tallà, un gran centre productor de vi, és un gran centre de premsatge i al costat hi ha un forn. Aquí es va excavar tota una sèrie de rases que sempre es pensaven al Maresme que totes les rases eren vinyes del segle XVIII i XIX. Però quan es van començar a excavar es van veure que moltes d'aquestes rases són vinyes. I també tenen la seva ortografia. Aquí les tenen. Són les restes que queden d'aquest paisatge agrícola que fins fa 10 anys ningú coneixia, però que ara s'està valoritzant, perquè són elements que ens informen una mica com funcionava la producció. Aquesta és la famosa vila dels Ametllers, que es va excavar fa molts anys. Ara, fa pocs anys, van decidir reexcavar-lo i van veure com al costat d'una d'aquestes grans zones absidials s'havia construït aquest edifici sobre un camp de vinyes. I això s'interpreta com un emparrat. Aquí hi havia cadascú plantada una vinya, segurament alta, i això era un emparrat romà. És a dir, que la vinya en aquesta vila es feia pràcticament en el pati de darrere de la vila. És a dir, una gran intensitat de producció vinícola en tots aquests territoris. És un paisatge fòssil agrícola, fixen-se, realment al costat de les parets de la finca. Aquí ho tenen. I en els llocs que s'han censuriat s'ha vist com l'organització dels eixos centuriats, dels eixos cadastrals, coincideix amb l'orientació de les vinyes. Igual com els eixos viaris, igual com les finques, també en alguns llocs les vinyes segueixen aquests eixos, perquè és el més lògic, perquè són els eixos que estan ja planificats i segueixen els límits de les propietats. I això és el que els deia abans. Algunes d'aquestes punts de plantament estan intercalats uns amb els altres perquè sembla que era una manera com es aconseguia millorar la qualitat i assegurar una més alta producció. I la densitat de plantacions de vinya, que ara la podem veure gràcies a aquests treballs, ens l'expliquen les fonts. Les fonts ens ho deien. Les fonts ens deien que la densitat de plantació de vinya era elevadíssima. És a dir, en una sala com aquí podrien haver-hi 70 o 80 plantes de vinya. Semblava una barbaritat. I aquí s'ha vist el que diuen les fonts en blau i el que són els camps excavats arqueològicament. És a dir, no, realment la densitat que s'ha contrastat està molt més a la banda alta que no pas a la banda alta. És a dir, que tenim informació de fins i tot de formes producció. I bé, vista allà l'arqueologia, passem ja per acabar el que serien els elements paleoambientals, que són totes les bateries que tenim avui en dia de informació provinent de sondejos palinològics, estudis de carbons i estudis combinats que ens permeten, en alguns llocs privilegiats, veure la cobertura vegetal d'un territori.
i com que veiem la cobertura vegetal d'un territori podem veure els canvis. Això que ve és el treball d'un bon amic nostre, l'Albert Pèlax, que va fer la tesi sobre els estanys del Burg, ara ja ens movem al Pirineu. Aquests estanys a uns 1.800 metres es van estudiar el pol·len, s'han vist tot el tipus de plantes que creixen, que decreixen, però aquí els hi poso només una cosa interessant, que és els arbres. Aquí tenen la cobertura forestal, des del 1400 abans de Crist, va per aquí, zero, a l'any zero, i com va fent la cobertura forestal, va decreixent, d'acord, fins al 2000, la cobertura forestal. Ja veiem que fa coses estranyes. Però és que si ens mirem el blau és l'avet, l'avetosa, que és una fusta sempre molt buscada per Roma i per altres cultures. L'avetosa fa coses encara més estranyes. Aquí puja, aquí baixa. Els estudis paleoambientals els permeten identificar quins comportaments al llarg del temps segueix diferents tipus d'espècies. Hi ha algunes bosc, el cereal, les plantes forratgeres, això ens permet veure la ramaderia, l'agricultura, l'explotació forestal, puja i com baixa, d'acord? Però ben van lligats. Què tenim aquí? Bé, doncs aquí tenim com al llarg del bronze fins al ferro, a l'avet puja i baixa, això normalment vol dir que es pot anar talant però que el bosc no canvia gaire, fins que arribem en aquest punt l'any 200 aproximadament. 200 abans de Crist, què és el 200 abans de Crist? 218 abans de Crist, els romans arriben a Empúries. Aquí tenim l'arribada de Roma. Què passa? Els arbres no canvien amb Roma, però l'avet sí, fixin-se l'avet, patacroc. Torna a pujar, torna a baixar, torna a pujar, torna a pujar, baixa i aquí ja bum, desapareix. Ens veiem com Roma, en la zona pirinenca, li interessa l'avet, veiem com durant 200 anys el talen bastant bé, el deixen tornar a créixer i el bosc també, però a partir d'un cert moment el bosc continua i l'avet ja no recupera. Ja és època tardana, ja és a partir del 200, és a dir, els romans a partir d'un cert moment ja tenen tanta necessitat de fusta que realment en moltes zones a l'avet, vaja, se'l carreguen. Se'l carreguen sobretot en època medieval, ja ho veiem aquí, però déu-n'hi-do ja el que fan els romans. I arriba un punt baixíssim, que l'avet pràcticament desapareix i queda en algunes zones. Mentre que en canvi l'arbre, els arbres en general continuen. Per què continuen? Perquè hi ha altres arbres que no desapareixen. És l'avet sobretot el que ha desaparegut. Bé, aquest tipus d'estudis ens ajuden molt a entendre l'explotació d'un territori i com què està canviant en aquell territori en un llarg període, en unes fases històriques. Això que tenen en vermell són els incendis. Com que també hi ha carbons, què podem saber? Que aquesta gran desaparició del bosc en època tardana es produeix per un increment brutal dels incendis. Segurament lligat a la necessitat de crear pastures i que en època tardana doncs, l'avet i una part del bosc doncs, se'l carreguen segurament per fer pastures i camps de cultiu. Són elements que ens interessen. Avui en dia també fem servir la geoarqueologia. Això és a Elx, que estem fent un estudi, que estem fent mostres d'uns 3 metres de profunditat on veiem tots els sediments i l'estudi dels sediments amb les datacions corresponents ens permetrà veure sòls de cultiu. Això és dins del cadastre d'Elx, on estan aquests dos nois, això és la zona del cadastre d'Elx. Hem fet un sondeig a veure si trobem sòls agrícoles. Avui en dia es poden identificar formes de cultiu d'època antiga. És una nova tècnica que permet veure tipus de llaurat, tipus de fems, si es feien servir fems o no a través del fòsfor. Bueno, no hi ha resultats, desgraciadament els ensenyo els sondejos que hem fet. Espero que els donin un resultat interessant, igual és un fracàs, però vaja, són aquest tipus de coses que estan fent a través de tots aquests treballs de geoarqueologia. Aquí tenen el que traiem a dintre, això és el sediment que s'ha tret, aquí es va datant i es van veient, veuen que aquí és molt àrid, això és molt sec, això és molt humit, hi ha llocs que s'ha format un sòl, quan s'ha format un sòl és un sòl agrícola, es poden veure coses. Repeteixo, a veure què dona, perquè això ens costa uns diners aquestes analítiques, esperem que donin un bon resultat. I bé, podríem anar a altres paisatges, paisatge de les vies, com Roma s'organitza a través de les vies, aquests famosos espectaculars, però no em vull allargar molt perquè això les vies no tenim temps, simplement a vegades les vies es combinen amb coses que ja hem vist. Això és la via Domícia, que és el sud de França, on ja es va excavar un petit lloc, un establiment lligat a la via, però és que el caminet que hi havia al costat hi havia aquesta fita, iter privato, precario. És un camí privat, però que com que és precari s'hi pot passar. És a dir, això és una fita romana, això és una fita del segle I, i al costat de la via Domícia, el qui passava veia aquesta fita i deia, ah no, jo per aquí puc tirar. Sé que estic en una finca privada, no és un camí d'una centuriació, és un camí privat, però com que és precari, jo hi puc passar.
Hi havia camins que eren camins privats. És la sort de conservar aquest document. Això, que ens dediquem a l'arqueologia, al paisatge i al territori romà, home, no diré que t'emocionis, una mica ens emocionem. Ja sé que és molt trist emocionar-se per una inscripció així, però te n'adones realment com aquest sistema jurídic que veiem al principi, aquest model agrimensor, que el veiem molt teòric, no era teòric, realment funcionava. I això era un lloc de propietat privada, però obert al públic. I estava senyalitzat. Va, per acabar, un parell d'imatges. Dos paisatges per veure. No tots els paisatges estan centuriats ni estan organitzats, però molts tenen formes d'organització que desconeixem. Això és a Síria. Veuen aquí tot de murets de pedra seca, tot d'estructures? Són romanes aquestes estructures, perquè aquesta zona es va abandonar cap al segle VII, en època bizantina, i no es va tornar a ocupar mai més. Això que veuen aquí són les cases romanes, tal com van quedar, i tenim milers d'informacions de parcel·les, cadastres, formes. Vull dir, tenim un paisatge fòssil espectacular. Les cases ja les veuen, Aquí el dintell, aquí l'entrada a la porta amb els llocs per deixar aquí l'espelma, dos pisos conservats. Això és un altre poblat, no sé, Argila és un altre. Aquí tenen les cases. Això és segle VII. L'original és segle III. Tenen diferents fases. I aquí tenen eixos, divisions, el paisatge aquell que veiem abans en un lloc que no està centuriat. I si ens anem al mapa, aquí tenim aquest poblat, tots aquests elements que tenen aquí, els que estan topografiats, que això ho van fer els francesos, que jo també hi era, són antics. Aquestes organitzacions són antigues. Quin problema tenim amb això? No sabem a què respon. La centuriació sí, podem dir colons, donen la terra, 13 llogueres per persona. Bueno, és que aquí no tenim ni idea. Bueno, és com si els ensenyés un camp d'un poble actual, si no veu algú i m'explica aquest és a l'ordre no sé qui, aquest és a l'ordre no sé quantos. Si només tens les formes, poca cosa sabràs. Pues és el que ens passa aquí. Però tanmateix interessant, perquè és un paisatge romà. I bé, ens movem a la muntanya, ara sí, ja per acabar, els Pirineus. Simplement dir que en els agrimensors se'ns explica com les muntanyes són territoris igualment importants. Estan dins del que s'anomena l'èrtica de la ciutat, el territori de la ciutat. La muntanya també s'explota. La muntanya també es mesura. Veuen aquí un dibuixet d'un agrimensor? Hi ha unes fites, uns arbres, uns noms. Això és que ens ho explica l'agrimensor. També les muntanyes estan delimitades, també hi ha fites en aquests espais. No es poden quadricular, però sí que es poden mesurar. I nosaltres estem treballant al Pirineu des de fa molts anys, tenim unes zones muntanyenques molt interessants i estem intentant veure com és aquest paisatge romà, com s'explotava aquest territori en època romana. Aleshores, Júlia Líbica, la Cerdanya, tots vostès saben on és, la ciutat de Llívia, estudiem el territori a través dels jaciments, però també ens interessen veure formes paisatgístiques. I ja per anar a la muntanya i no explicar-los tot el que fem aquí a la Cerdanya, que seria molt llarg, la ciutat de Llívia, perquè vegin el model, la ciutat i el territori. Tenim el fòrum que s'està excavant amb un projecte a l'Autònoma amb en César Carrés i Josep Guitart i Jordi Guàrdia els últims anys, estem excavant aquí. El fòrum ens ha sortit al temple, això que veuran ara vostès és pràcticament inèdit, ha sortit al terra del temple de la ciutat amb el paviment, l'estàtua amb els dos peus de la base de l'estàtua amb els dos peus de la base, veuen aquí? Això no es troba gaire llocs, Pensin vostès, a 1.200 metres una ciutat romana amb un fòrum ortogonal perfecte, amb arbres de tot arreu, espectacular. Això és el temple, això és la Pronaos i la Naos. Escultura, això és la mà del Jordi, l'arqueòleg, aquí la mà més gran de l'escultura. Gran qualitat, el cap, l'ara. És a dir, també a la muntanya, també en el Pirineu, també en el territori tenim la ciutat, perfecta, però també tenim l'altra cara de la moneda. Què és això que tenim aquí? Les cabanes d'enveig, 1950-2100 metres, cabanes de pastors, gent vivint, ramaders, s'han trobat dos trossets de ceràmica sigil·lata, però tenim carboni 14, sols d'ocupació, pastors. Però això, enveig de Llívia, en línia recta, potser 12 o 13 quilòmetres, clar. Del 1200 a 1900, tens la ciutat, però també tens els explotadors, els que treballaven en aquest territori, els pastors. I el que és interessant, que també tenim el paleoambient, també tenim aquestes fases de tala, també a la Cerdanya veiem aquesta explotació del bosc, tots aquests elements paleoambientals, però veiem coses que no esperàvem. L'equip de l'ICAC de Josep Maria Palet, a la Vall d'Andorra, a Madrid, a la zona també 2.000 i escaig metres, fons d'època romana de producció
tal que en castellà es diu pez i en català es diu pega, fons de pega, com els fons de pega medieval. És a dir, també els romans explotaven, això també és un paisatge romà, Roma no és només la costa, les grans colònies, les centuriacions, sinó que Roma també són 2.200, 2.300 metres fent pega, tallant el bosc, explotant els recursos d'aquestes cotes altes, i això també a la zona del Golaró, el mateix, això és la vall de l'Avança, a dalt el mateix, i nosaltres fa un parell d'estius a Prat-Lló, això són les pistes d'esquí, això és l'esquí de la vall de l'Avança d'esquí nòrdic, i això és l'esquí alpí, les, com es diu, no me'n recordo el nom, les pistes aquestes de Sant Llorenç de Morunys, tota aquella zona, 2.100 metres en aquest coll, zones amb material romà que hem començat a excavar, on ens apareix material romà molt interessant de segle I, sigilates, un forn metal·lúrgic, és a dir, a 2.100 i pico metres amb unes cotes molt elevades, produint, segurament controlant la ramaderia, tenim els romans, i, cosa sorprenent, 7 peces de vidre. És a dir, a 2.150 metres, romans vivint amb peces de vidre, vol dir aprovisionar productes de luxe, què fan aquesta gent allà? Bueno, és que Roma explota tots els territoris. Roma també explota les altes muntanyes que es mesuraven, que s'inventariaven i que es controlaven. Bueno, aquí tenen els materials. I ja com a conclusió, una mica tota aquesta xerrada, una mica per fer una mica de conclusió, el que és més interessant en primer lloc és veure com aquest model romà que hem vist a través dels agrimensors en realitat es documenta a tot arreu. El que passa que tot arreu és diferent. És la gran adaptabilitat de Roma a territoris diferents. Però quan un troba vidre a 2.150 metres, on hi ha una xarxa de carrerades, una xarxa de rutes que funciona, monedes, sigilates, vidre, aquesta gent s'aprovisionava, un s'explica què buscaven allà. Allò que dèiem, els historiadors hem de pensar què feien. Bueno, ramaderia, metalls, fusta, tot això és que nosaltres estudiem. Això és el que ens interessa del paisatge, veure com s'explotaven, qui i de quina manera. I el que és interessant és veure que amb els models teòrics en realitat els podem anar contrastant. A través de l'arqueologia, de l'estudi del paisatge, podem anar contrastant totes aquestes evidències intentant entendre millor aquestes societats. Aleshores, tot i la dificultat d'identificar els elements arqueològics, les morfologies, és possible restituir els models de poblament romà i és possible, a partir del coneixement de la societat antiga, entendre com funcionen i, per tant, a partir d'aquí entendre com funcionaven aquelles societats. Evidentment, no hi ha un model de paisatge romans, molts i diversos, molt complexes, com més sabem, més complex ho veiem. Fa 25 anys dèiem que els romans no estaven al Pirineu i estaven ben contents. Ara els trobem i ens compliquen les coses, hem d'entendre què feien allà. Possiblement d'aquí anys més veurem coses que no esperàvem, i qui sap, no ho sabem el que trobarem. Però és molt evident que l'aproximació un territori et permet veure fenòmens diversos, específics, que t'ajuden a entendre una societat. Jo sempre poso el mateix exemple. A mi quan em diuen què és Roma, puc pensar o la capital, Roma, o Tarragona, o Arquino, o en aquell pobre que durant 4 mesos als anys, a l'any estava a 2.100 metres, segurament amb una garita de control de pas, i que estava allà controlant uns recursos molt allunyats. Pots pensar, poca cosa. Poca cosa no, perquè si Roma està allà i Roma funciona és perquè tots aquests recursos acaben concentrant-se en els llocs de poder, en els llocs principals. Finalment, els paisatges antics fòssils arqueològics no només són un document històric, com he intentat demostrar, espero haver demostrat que és realment un document que ens ajuda a entendre la història, sinó que sobretot és un paisatge cultural. I aquest paisatge cultural és un paisatge que si no el protegim entre tots i el coneixem, desapareixerà. Al Pirineu, déu-n'hi-do, hi ha les coses que han desaparegut. Però és que Elx, com els he dit abans, una part molt important d'aquella centuriació magnífica ja no existeix. Tampoc crec que per mala intenció, simplement per desconeixement. El qui va fer aquell bypass d'Elx, ningú li va dir que tenien un paisatge fòssil espectacular per conservar. Diguem-ne que hem de difondre, hem de donar a conèixer tots aquests paisatges, no només per ajudar a entendre la història del nostre passat, sinó també per ajudar a protegir un patrimoni que serà un element que ens podrà ajudar a entendre'ns millor mateixos, conèixer la nostra identitat i llegar a futures generacions doncs, tot el que ha estat la història del nostre país. I moltes gràcies per la seva atenció. I si tenen alguna pregunta...
Molt bé, moltes gràcies al doctor Olesti, una xerrada molt interessant, la veritat. Jo crec que hem descobert moltes coses noves, jo per lo menys, i sobretot una nova manera d'estudiar i d'apropar-se a l'arqueologia, perquè aquí veiem una arqueologia tradicional d'excavació, una arqueologia d'investigació, una arqueologia de documentació històrica, però també veiem una arqueologia amb noves tècniques fascinants i sobretot la revelació d'un curs d'investigació que és el paisatge. Que ja a la xerrada de la setmana passada amb la doctora de Riba ja ens va fer una mica de 5 cèntims de la importància que té el context paisatgístic a l'hora d'analitzar l'arqueologia o de les restes arqueològiques, però aquí es veu claríssim. En aquest cas és fonamental aquest estudi. No sé si vosaltres teniu alguna pregunta, jo en tinc una. Tot el que m'has explicat en desconec la gran part, però ja m'aniré posant al dia, que per cert recomano un llibre que no sé si és l'últim que has escrit o no, el d'història, el dels paisatges romans, que és un bon llibre, i jo crec que tot això que he explicat allà doncs, ho podreu doncs, acabar de documentar amb més extensió, i ara que ve Sant Jordi doncs, és una bona recomanació. Però tot això que repeteixo, doncs, m'hauré de posar al dia perquè hi ha molta cosa que desconec. Hi ha un tema que m'ha cridat l'atenció, un detall potser només, però en el tema aquest dels bronzes, dels censos, que deies que doncs, no es pot canviar el nom del personatge, del propietari i tal, també comentaves que no es pot canviar ni tan sols el tipus de cultura que s'hi plantava, el tipus de cultiu que s'hi feia. Això és complicat, bueno, perquè si tens sí. una mala anyada, diguem-ne, sí. I vols canviar, si vas tallar... El que passa és que en aquests censos, pel que sabem, hi ha diverses qualitats de terres, i les qualitats no canvien. Aleshores, les qualitats s'indiquen, a vegades fent referència que són vinyes, a vegades fent referència que són oliveres, i aquesta qualitat té, per entendre'ns, unes taxes, unes tarifes. Val. I aleshores, sembla que aquestes qualitats no es variarien massa, perquè això no canviaria massa. Clar, això també és un model, perquè no tenim cap sens que haguem vist com evoluciona, però la idea una mica bàsica és que això ha de ser el més fixe possible perquè justament perduri. Al final tots aquests llocs perduren 200 anys, perquè cap 200 anys això ja segurament ja no funcionava. Però la idea és una mica que les categories de terres no haurien de canviar perquè en realitat el rendiment havia de ser més o menys aproximat. No. Sabem que després poden passar 10.000 coses i, per exemple, doncs, això apareix a fonts històriques, no? El digest, no? Doncs, per exemple, l'emperador perdona en un territori l'impost perquè ha sapigut que hi ha hagut una gran sequera o hi ha hagut unes epidèmies i tenim informació d'aquest tipus. El que és molt interessant, que això no respon a la teva pregunta, però bueno, ja he dit jo que parlava molt, que m'enrotllava molt, és que el control que es té d'aquesta informació és bastant precari, en el sentit que, clar, en els models d'aquella època, bronzes, la gent, les ciutats allà, i molts documents que segurament estarien doblats a la província, i per tant, és un sistema, diguéssim, relativament senzill, però que té un detall molt bo i que funciona perfectament, perquè l'emperador entra a vegades en assumptes d'aquests superconcrets, que semblaria com impossible, no? Dius, i com pot ser que, no el governador, sinó que tenim la resposta de l'emperador perquè el governador li ha preguntat i l'hem conservat perquè és una inscripció o perquè surt el digest d'un assumpte superconcret que penses i com podia ser que l'emperador li interessés que havia passat en una petita ciutat de província que havien deixat de pagar una cosa minúscula, bueno, però això està registrat. És a dir, que el sistema de registre en realment era espectacular i que bueno, funcionava segur, el que no sabem és saber com funcionava, és a dir, ens sorprèn, no? Però havia de ser així perquè els exemples que tenim són, hi ha un exemple molt bo que no és directament això però que és semblant, que és ben conegut, no? Com Plini, que està Plini fill, bueno, Plini el jove a Trajà dient-li que hi ha uns números d'uns aqueductes a Nicea que no quadren i que ell ha anat allà com a nou, es troba clarament una corrupció del governador anterior i Plini i l'emperador li diu, bueno, doncs ara tu fes taula rasa però entera't de què ha passat i a partir d'ara jo et donaré uns calés, o sigui, són particularíssims, que això evidentment estava en registres, no? Vull dir que el model el tenim clar, sorprèn això perquè és una màquina que per gestionar això, amb la poca gent que era realment era complicat. I ara us deixo la paraula, una cosa també, els agrimensors, en quina condició social estaven? Eren gent ben considerada o era un estatus mitjà? O... Pregunta, en època republicana sembla que són militars i sembla que serien un tipus d'oficials, és a dir, farien la seva carrera a un nivell intermig, tampoc. No coneixem cap agrimensor que hagi sigut en època militar molt destacat, per tant, estaria en un model d'oficials baixos, per entendre'ns, perquè no formen part de cap militar, ni tribuns, ni cap d'aquests elements, i en època, a partir, bueno, de fet, és César qui crea un col·legi, com tantes coses, és César el primer que, d'alguna manera, civilitza i crea un col·legi d'agrimensors, August el potencia,
i en època imperial els coneixem més. Llavors, hi ha alguns agrimensors, que són aquestes Frontí i les grans referències, que sí que sabem que dins de l'administració romana van arribar a un nivell intermig. Tampoc cap senador ni cap element d'aquest tipus. És a dir, sempre el màxim nivell de cavallers. És a dir, que no van ser mai tampoc uns grans personatges, però bueno, alguns sí que van tenir uns càrrecs prou importants com per aparèixer doncs, a nivell de cavallers. Però deurien haver-hi moltíssims. Perquè... Sí, clar. Nosaltres hem conservat molt poquets, però hi ha inscripcions de mensores, d'agrimensors. Tenim una Mèrida, per exemple, tenim el, i a Itàlia unes quantes, vull dir que era un ofici conegut. I alguns eren, per entendre's, professionals, no estaven a l'administració romana, sinó que eren realment pèrits, que aquests probablement tenien encara una condició més baixa. Molt bé. Algú de vosaltres té alguna pregunta? No? Doncs us emplaço primer que compreu el llibre aquest per Sant Jordi, que ja veureu que us agradarà molt. No cal, si no, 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 sí que sí, no, no cal que el compreu perquè net, si voleu, però podeu comprar on vulgueu. I jo crec que aquesta temàtica dona per, que ha sigut una pinzellada general molt, molt, molt interessant, però dona per molt, i espero que doncs, això que dèiem, que a partir del proper curs anem detallant tots aquests aspectes ja a Arqueonet. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies. És que duia una hora i quart i jo plec.